Pop-up a Catalunya Ràdio. Miqui Núñez, bon dia. Bon dia, què tal? Benvingut al Pop-up. Moltíssimes gràcies. T'hem posat vermut avui, eh? Ja. Fa molt bona pinta, això. És el meu aniversari. De debò? I el teu va ser el dia 6. Ai, felicitats, no ho sabia. Gràcies. Bueno, després faig els petons. Bé, amb el cor, a quina posició t'agradaria quedar a Eurovisió, amb el cor? Home, primer. I amb el cap, a quina posició creus que quedaràs? Jo crec que el top 10 el podem fer. Home, vas fort, eh? Jo vaig amb ganes, jo tinc moltíssimes ganes de quedar... O sigui, tinc moltíssimes ganes de compartir música i fer música i participar, que és l'important, no? Però ja que és una competició, anem a guanyar. Vas a cegues a Eurovisió? Vas amb la vena posada? Ah! Bé, a Eurovisió esperem que guanyis i que quedis molt amunt, però tu t'esperaves guanyar aquesta preselecció? Que va, per res del món. Com que les setmanes anteriors la Maria era com la favorita i tot, per res. Al moment de la gala, potser una mica vaig començar a preparar-me per si de cas, perquè era com, hosti... És que hi havia molta energia, no, Plató? Sí. Moltíssima. I mira que anem amb els in-ears i no acabem d'escoltar res del que passa fora, eh?, quan cantem. Però jo veia que la gent estava superanimada i pensava, hosti, que guai. Clar, sempre hi havia aquella cosa que, clar, el programa es fa al Parc Audiovisual, a prop de casa, a Terrassa, i dius, igual tot el públic és de Exacte. Terrassa, no? Estic jugant a casa, no?, i potser per això, però no, es veu que ha agradat. La veritat és que jo crec que ho vas donar tot, no? I és un, sí. Un exemple de que quan vas amb motivació a fer una cosa, no? Motivació no em falta, no? Sempre ets així, no passes nervis abans d'una actuació? Sí, és clar. Sembla que no siguis gens nerviós. No, el que passa és que són uns nervis que al principi s'han d'aprendre a controlar i canalitzar. S'han de transformar en energia positiva, aquests nervis. Llavors, fins que... Bueno, hi ha vegades que no ho pots fer, eh? Però hi ha vegades que dius, tu, hay que darlo todo, vamos allá. Clar, els tres últims anys haureu anat tres catalans a representar Espanya a Eurovisió, representar Televisió Espanyola. Clar, el Manel Navarro va fer un gall. Tens por de fer galls? A veure, jo crec que com més por tens de que passi una cosa, més l'apropes, no? Més et pot passar. Llavors, no pensarem en què pugui fer galls i ja està. I va quedar últim, però... Però és que el Manel Navarro, o sigui, és increïble, eh? És boníssim. És boníssim. Sí, sí. És que és boníssim. Va tenir la mala sort de que en aquell moment doncs, va fer un gall, però és que és boníssim. No, nosaltres l'hem posat moltíssim aquí al pop-up i ha fet unes cançons brutals. Sí. L'Alfred García amb la Maia van quedar 23ens de 26. No sé si et suposa pressió el com has de quedar i tot això. No, és el que he dit. Jo aniré a deixar la venda el més amunt que pugui i ho donarem tot i ja està. I que no serveixi com a precedent. El fet de que haguem quedat, entre cometes, males posicions els últims anys no ha de servir com a precedent perquè aquest any passi alguna cosa similar. Crec jo. Home, sí que és veritat que ja, repassant les xarxes socials, hi ha com una certa eufòria de dir, ai, és igual, anem-nos-ho a passar bé, no? Clar, és això, anem a dar-lo todo, no? O sigui, a disfrutar, a gaudir. I els països que es voten entre ells al nord, aquella fredor, a veure si la trenquem, no?, una mica. Anem a escalfar tot allò. Mira, Miqui, et convidem a entrar a la nostra màquina del perfil digital, eh? Ja ho veuràs. Et farem un diagnòstic, ens ajudarà a fer-lo la nostra assistent virtual. Es diu Dolors. Hola, Dolors. Hola, Mariola. Hola, Miqui. Hola, què tal? Benvinguts a l'entorn virtual del Pop-up. Tots tenim una vida digital sense saber-ho. Avui entrem a la màquina del perfil digital. Miqui Núñez. Miquel Núñez i Pozo va néixer el 6 de gener del 1996 a Terrassa, el dia de Reis, 23 anys. Ha treballat com a professor auxiliar en una acadèmia d'anglès i ha fet classes particulars de guitarra i de piano. És vocalista del grup de versions d'Alton Bank i ha format part del grup Altercat. Compositor, aficionat a l'esport, l'esquí i la muntanya. Feminista declarat. Va quedar a les portes de la gran final d'Operación Triunfo, però passarà la història del concurs per haver estat el primer a cantar una cançó en català i per representar Espanya a Eurovisió a Tel Aviv amb la venda. No sé exactament quan pesa, però he trobat informació que diu que es va aprimar 20 quilos abans d'entrar a l'acadèmia. Tinc una pregunta. Com t'hem de dir? Miqui a seques? Miqui Doté? Miqui Núñez? Amb enya? Amb ena i grega? Un somriure ens hem llevat, manta i coixí al terra ambulat, els tres reis ens acompanyant. Uns ulls brillants deambulant, un got de llet i amb un croissant. Ulls brillants, els que tens tu sempre. Escolta, explica a Catalunya què és aquesta cançó. Això és un grup que vam... Bueno, els mateixos que ara som d'Alton Bank, abans teníem un grup que es deia Altercat,
I aquesta escala cruzant, una de les cançons que hi havia al disc. Bé, nosaltres hem volgut reivindicar una mica aquesta música perquè, al fons, és una mica el prevenda, també, no? Sí, és aquesta festivitat, no?, aquest bon rotllo. Fent un grup després de versions, però prèviament tenies un grup, doncs, que, bueno, éreu més així, més folk, no?, més de festa major. Sí, sí, sí. Sí. Escolta, com hem de dir? Perquè hi ha moments que a la xarxa et poses amenya, NY, amenya... Com t'hem de dir? Saps què va passar? Jo, al meu Instagram antic, jo em deia... Miqui Núñez, amb NY, perquè jo me'l vaig fer en un moment en què tenia moltíssims amics a Anglaterra perquè vaig marxar de campaments. I em deien, no hi ha N. I jo ficava la N i estava pillat ja. I vaig dir, bueno, doncs ficarem NY i ja està, tu. S'entén igual. Clar, clar. Per tant, no sé, Miqui Dote... Clar, és que quan sigui després del post-tot ja no seràs el Miqui Dote. Que seràs el Miqui. Sí, sí. Jo crec que sí, sí. Vull dir, que em digui la gent com vulgui. Jo, en realitat, em dic Miguel. El DNI diu Miguel, o sigui que digueu-me com vulgueu. Bé, el Tarcat defineix molt aquest estil que dèiem. Hem trobat el teu cognom Núñez, escrit en alguns llocs a Menya, com deies. T'has buscat tu mai a Google? Jo, quan vaig sortir a l'acadèmia, el primer que vaig fer va ser ficar a Google Miqui, a veure què sortia. I sortia Miquiote, Miquiote Gordo... Miquiote nòvia, o sigui, sortien milers de coses. Hem de dir que actualment nosaltres ho vam fer, per exemple, les últimes hores ho hem fet, ja la teva empremta s'ha netejat una mica, el Gordo ja no hi és, per exemple. Clar, és que és veritat, no? T'has fet primer 20 quilos? Bueno, sí. Però al llarg del temps, no en plan una setmana abans de... Sí, un any i pico. Vull dir, vaig decidir començar a fer esport, menjar més sa, perquè no em sentien bé a mi mateix, perquè menjava malament, menjava molts greixos, menjava molta bolleria, i vaig dir, s'ha acabat, vull sentir-me més... Molt bé, clar, per salut. Ara, si poses el text predictiu, si poses Miqui, et surt Eurovisió, OT, Núñez, independentista i Nadal, pel presentador de televisió. Hòstia, Miqui, clar, Miqui Nadal. I quan poses Miqui OT, surt OT 2018, independentista, Instagram, nòvia i una lluna a l'aigua. Ah, que guai. Clar, vull dir que és una mica... La gent també busca a Google informació sobre la teva parella, l'Helena. Això et molesta o trobes curiós? A veure, és la meva vida personal i jo crec que l'he exposat moltíssim ja a la meva vida personal a Present Triunfo. Potser és una de les coses que dic, hosti, potser no hauria d'haver fet tant. Però bueno, és una realitat, no? Està allà i ja està. I quan poses la venda i Miqui, poses Miqui i la venda, et surt un vídeo de La Vanguardia que diu Miqui puede ganar Eurovisión. Hosti, que guai. Gràcies, Vanguardia. Moltes gràcies. I llavors hi ha una notícia de l'ABC que diu el supuesto pasado independentista de Miqui caldria Eurovisión 2019. Salen a la luz unes fotos de la diada del 2015 que anaves amb l'estelada a l'esquena. Clar, això què? Són unes fotos del 2015. Estem al 2019 i representaré Espanya a Eurovisión. Ja veus que hi ha molt d'interès a saber si ets independentista o no? Tu creus que això et perjudica? T'ho pregunten molt a totes les rodes de premsa, no? No, la veritat és que no. No m'ho han preguntat gaire perquè la gent sap que Eurovisión és... un festival de música que no té res a veure amb política, que no té res a veure amb cap altra cosa i que es va compartir cultura. Per tant, jo crec que no. O sigui, de fet, no m'ho estan preguntant gaire. Vas amb tota tranquil·litat, no? Sí, sí, sí. Vull dir, jo vaig a fer música i a representar Espanya. Però sí que és veritat, que aquesta fotografia... Mira, aquesta... Ja. Ja ho havies vist, no?, que s'anava viralitzant. Sí, però bueno... Va buscant, la gent va buscant, en plan... Està allà. No, ja et dic que és el 2015, o sigui que... Però tu, jo l'altre dia que mirava la roda de premsa que vas fer després d'haver estat seleccionat, o sigui, ja t'ho poden preguntar el que sigui, que tu ets l'home tranquil. Bueno, són preguntes, s'han de respondre i ja està, no sé. Amb la màxima naturalitat i, no sé, proximitat possible. A l'acadèmia us ensenyaven, no?, a viure aquest moment. L'Andrea. No ho feies tan bé, quan a l'acadèmia... Ai, no ho sé, potser perquè no, a l'acadèmia teníem... No, però sempre has sigut tranquil, no? Sí. He sigut bastant tranquil. Bastant extrovertit, també, i em donen a vegades rampells, però sí. El teu vídeo de presentació de l'acadèmia, deies que ho recordes tot amb cançons. Quina seria la cançó d'aquest moment que estàs vivint ara? Home, ara jo crec que La venda, no? Sí. Seria bastant adequada ara mateix. I a més ja comences a parlar també de col·laboracions del teu primer disc, no? Has parlat de l'Adrià Sales, de la lletra de la cançó. El posaries en el pròxim disc, d'alguna manera? Home, la cosa és que... Ai, això és... Em va encantar cantar aquesta cançó. Va, escoltem una mica. Imagino inventar mi mentir. Prometo no seguir viviendo así. Va ser molt guai, aquesta.
Aquesta és de les que et va agradar? Aquesta és, jo crec que és la... Perdó, he canviat, però és que l'he escoltat. És de la que més orgullós estic. Però a més és que no valen, estan triades, eh? Eh? Va, què et penses? Per què, per què? Aquesta per què? Perquè era una cançó que jo quan la vaig escoltar per primer cop vaig pensar, hosti, no sé com defensaré això. Perquè no sabia com fer-ho. O sigui, ni perquè no m'agradés la cançó ni per res, eh? O sigui, simplement perquè no sabia com fer-ho. I va ser una setmana superdura de treball i vaig arribar a la gala i vaig quedar supersatisfet. I vaig pensar, ja em poden nominar, ja poden fer el que vulguin. I això, a més a més, un disc, no? Després la vas gravar i sona així. No te fallaré en nada, prometo no seguir así, prometo que no voy a pensar en ti. Jo crec que aquest punt que tens optimista de cara a les coses, no? Jo puc també, no sé, no? Ho transmets a totes les cançons, no? Això sempre t'ha passat? Que guai. No sé, no t'ho havien dit mai, això? No, sí. Bueno, sí, alguna vegada sí, però m'alegro que realment transmeti. Punt, el que sigui, m'agrada molt. Mira, avui aquí tenim al públic gent d'Escola Pia, m'heu dit de Caldes. Ah, jo vaig anar a la Pia, a Terrassa. Ah, sí? Sí. Mira. Clar, no sabien qui hi havia i hem fet aquí un vídeo de reacció que ja el penjarem a YouTube demà. I hi ha una noia que està plorant encara, eh? Vull dir que ja fa tota estona. Això, quan veus això, el fenomen fan, què? Et fa por? No, per res. Em fa moltíssima il·lusió que la gent, no sé, se senti identificada o que em recolzi per coses que he fet. No diré mai de quin color estàs ara. Per què? Perquè això fa molta ràbia a la gent que li passa això. Estic supervermell, no? No, però jo no vull dir-ho, perquè fa ràbia que t'ho diguin. No, man, és igual. M'han vist 24 hores al dia. Per tant, ara ja no em ve d'aquí. No, la veritat és que això, no? Clar, gent que t'han de protegir una miqueta, també, no? No, què va? Creus que no? M'han de protegir qui? Ai, no sé, perquè si vas pel carrer, ara ja la gent et coneix, no? Sí, però de debò, és que, o sigui, em sento supercontent i superbé quan algun pare em diu, ei, que... I a mi m'ha gustat moltíssim. L'altre dia em van explicar, això és supermaco, van fer un fotògraf, em va dir, estava fent un reportatge a terminals de no sé ara ben bé quin hospital, i estan fent musicoteràpia. I una dona, abans de marxar, diu, va, quina cançó vols? I va demanar Una lluna a l'aigua cantada per Miqui Núñez. O sigui... Que fort. Saps? O sigui, vaig posar a plorar, òbviament, moltíssim. Bé, de fet, aquesta cançó està entre les més, bueno, reproduïdes a YouTube de l'edició teva del 2018, no? De l'OT. Que guai. Per tant, és tot un orgull. Entrem una mica a les teves xarxes socials. Xarxes socials. T'hem analitzat una mica, tens, bueno, dos comptes, no? A l'arroba MikiOT 2018 verificat, obert al setembre del 2018. I després el Miqui Núñez guió baix. Ah, sí, sí. El tenies prèviament, no? Sí, que és el que vam posar en privat abans d'entrar a OT, sí. El juliol... Ah, i llavors estava en privat i ara estan oberts, sí. Per això? No. Home, nosaltres hem vist coses allà. Bueno, doncs perquè em seguireu, però estava en privat. Ah, clar, val, no sé. Em seguiríeu d'abans, potser. Ah, mira, no ho sé. Més que bé. El juliol del 2012, amb el teu nom sencer, i et presentes com a cantant de Dalton Bank, també amb els teus covers. I aquí hem trobat un curiós, que, per exemple, hi ha un retuit que ens ha fet gràcia del Diari de Terrassa, que retuiteges el Jaume Giol Pozo. Sí, el meu cosí. La tercera millor nota de selectivitat de Catalunya, amb un 9,8. És el meu punyetero cosí. És el puto amo, sí. Sí, és un crac. És molt heavy. Carai, doncs escolta, el Jaume, també ens agradaria conèixer-lo, eh? Home, doncs que vingui. La tercera millor nota de selectivitat a Catalunya, que és molt crac. És un crac. A més, és que és d'aquelles persones que diu, em passaré tota la tarda estudiant. No, estudia una miqueta, això... Home, curra molt, eh? Però que és d'aquelles persones que dius, ets intel·ligent, capullo. I tu, tema notes, què? Jo bé, el portava... Bueno, jo vaig fer primer una carrera que vaig deixar a la meitat. Quina era? Empresa i Tecnologia, que era Programació Informàtica i ADE. La vaig deixar segon perquè arribar a casa, seure a la cadira i posar-me un altre cop a programar i estar-me hores davant d'ordinador, comptabilitat i coses així, vaig dir, si acabo, m'he explotat la cabeça. I llavors me'n vaig anar a estudiar mestre d'educació primària, a la UB, que és el que... Una de les coses que també he vist comentaris, no?, en el teu Twitter, per exemple, hi ha un moment molt bo, que estàs fent un cover de Taburete i portes una samarreta de Muse. I això va, és com una barreja... No sé qui diu. Mira, la Cristina diu, porta una samarreta de Muse, però està fent un cover de Taburete. M'ha esclatat el cap. Que guai. Què li dius a la Cristina? Home, que no t'esclati el cap. Vull dir, la música és música. I no sé, m'agrada Muse, m'agrada Taburete, m'agrada tot. Vull dir, no cal més enllà. O sigui, si t'agrada una cançó d'un grup, no t'has de fixar en res més, no? No sé. També crec que penges coses del Sense Sal, no? Crec que coneixes sí, el Sense Sal, l'Alícia... Sí, el Pep.
Sí, bé, sí. Bueno, clar, sent de Terrassa i fent aquest tipus de música, Doctor Prats, també, també amb Miqui Santa Maria, no? Sí. Vens d'aquest món, no?, una mica? Sí, sí, sí. Vinc d'aquí. Sí. Bé, que sapigueu que això també ho podeu veure a través de catradio.cat, que estem fent un streaming en directe. Bé, si haguessis d'escollir una xarxa social, que és la teva preferida, què seria? Més aviat Twitter o Instagram? Doncs m'agrada molt Instagram, però últimament li estic pillant el gustillo al Twitter, eh? M'agrada bastant. Sí. Sí, és que no sabria escollir ara mateix, perquè les dues m'estan donant... Vull dir, m'estan agradant bastant. Clar, potser Twitter és més com més informatiu, però clar, exacte, sempre són tendència, tot el DOT ha estat tendència sempre. Quan tu estaves tancat allà dintre, cada dia era un trending topic. Pues que guai. No? Vull dir que tens un compte verificat a Instagram, miqui.ot2018, amb gairebé 500.000 seguidors, segueixes a 158 comptes i has fet una seixantena de publicacions. Uh-huh. I atenció, perquè... entre els teus seguidors hi ha el racó de l'Hipòlit. Yes. És un conegut del programa, ha vingut un parell de vegades aquí, de forma anònima. Et fa gràcia, no? És que el seguia des d'abans, amb l'altre compte també, i és que em pixo de riure, tio, entre el racó de l'Hipòlit i... Hi ha un altre que també m'agrada molt. O sigui, no recordo, però el racó de l'Hipòlit em pixo. Bueno, ho saps que existeix... El calmador. Buah. Vale, dos que ens recomanes. Sí, sí, saps sí. Que també existeix el raconet de l'Hipòlit? Ah, sí? Ets d'humor negre, tu? Bueno, depèn de quin tipus d'humor negre. Va més fort, allò, eh? Sí, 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 és una segona opció. Bé, i també et segueix Sergi Roberto. Sí, això és increïble, això és superguai. De fet, quan vaig sortir a l'acadèmia, em va felicitar, i clar, nosaltres rebem molts missatges. I jo anava mirant els missatges, perquè hi ha vegades que no els obres, però els llegeixes, perquè, joder, són supermacos. Sí. I de sobte veig Sergi Roberto, no pot ser. Què dius? Va, no, deu ser una cuenta falsa. Però el coneixes personalment. Què va? No. Ja heu parlat així per Insta? No, bé, sí, per Instagram sí que hem parlat alguna vegada. I és, o sigui, vull dir... se m'explota el cap. A mi sí que m'explota el cap amb aquestes coses. Ets del Barça? Sí. Sí, sí. Però i t'agrada el futbol, ets molt culer. De fet, t'agrada l'esport, no? Sí, m'agrada molt l'esport. I he fet futbol molts anys de la meva vida. Potser no sóc un culer d'aquells que segueix cada partit, però sí que m'agrada anar mirant coses. Hi ha moltes marques que t'han vingut a buscar després del post OT, que et demanen coses per fer a les xarxes o... Això encara ho hem d'acabar de parlar amb Universal. No ho sé, de moment no. No ho dic perquè, per exemple, a les teves històries expliques que tothom et deia que et feixis 21 buttons. Ah, sí, el 21 no? buttons. El 21 buttons, sí. No sabies què era, i al final t'hi vas fer, no? Sí, perquè, clar, o sigui... Tothom deia, ai, aquesta sudadera on te l'has tret, fica-ho, tento amb batos, Àfrica tiene tento amb batos, o què? I vaig dir, bueno, pues me'l faré, no perdo res. L'únic que, clar, soc ciberlerdo. Llavors, al moment en què vaig haver de començar... Aquest és el titular, no? Soc ciberlerdo. El moment en què vaig començar a descobrir com funcionava, doncs, vale, però em va costar una mica. Bé, hem de dir que és una empresa que, tot i que opera a diversos punts del món, és catalana, a 21 botons, i es tracta això, no?, de gent que és influencer, que podem considerar ja que el Miqui ho és, doncs la gent li demana la roba, llavors fan un clic en la roba i va directament allò com pot comprar la roba. Tu has estat molt de bermudetes i camisa, eh? Sí, no sé... T'has impactat, també. Ja, això, l'altre dia vaig veure un comentari que algú li compri ropa, por favor, i jo pensava, joder, si m'agraden així... Clar, hi havia molts comentaris quan tu vas actuar amb la Natàlia, no? Deien, sí. El look és una, era molt sofisticat, i tu com si anessis allà pel carrer, però... Bueno, no sé. Tu t'has posat la roba que tu has volgut? Sí, allà ens deixaven escollir, vull dir, hi havia uns paràmetres a seguir per llums, per escenografia i tal, i després tu escollies més o menys el que volies. Aquest duet? Ai, que maco va ser. Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find. Per què ho trepitges? Que no t'agrades? No, perquè hi havia una vaca. Ah, és veritat. Hi havia una vaca i sempre que sona, pel meu cap sona... Et va costar, perquè la gent deia, home, amb la veu que té Natàlia... Què? La Natàlia és una estrella, vull dir, ha nascut ja amb el pack completo. És perfecte, no? És el pack completo, balla, canta, composa, i a més tot ho fa bé, tio. No em va costar gens, perquè és superfàcil treballar amb ella, superguai, no sé. Miqui, tu ara tens un gran volum de gent de seguidors que et diuen de tot i hi ha moltes converses socials que té a veure amb això. Reps molts haters, o sigui, molts missatges de gent que, així com aquest odi, que no s'entén gaire a xarxes? Bueno, tinc clar que tinc hate, vull dir, sóc una persona que agrada o no agrada i jo accepto, vamos, amb tota naturalitat qualsevol tipus de hate. El que em desitja la mort potser l'obvio, perquè també em desitja la mort. Però els que són hate en plan, oye, aquí has desafinado, oye, esta canción no sé qué, no sé cuántos, pues penso, hosti, pues perfecte, m'hi fixo i intento millorar amb això. Estàs exposat, clar, però la gent arriba a demanar això, la mort, dius? Sí, i tant. Sí, l'altre dia vaig obrir un Instagram
que cada dia, o sigui, hi ha vegades, un noi que m'escrivia cada dia, un era, estava gravant unes escales i em deia, tira't per les escaleres, muérete, saps, coses així. Però bueno, que és, vull dir, és, no passa res, si ell ho pensa, pues, que ho pensi, jo ho obviaré i ja està. Déu-n'hi-do. A YouTube, com era d'esperar, trobem totes les actuacions, vídeos diversos i gales d'OT. Aquesta, lògicament, és una de les més sonades, té 2,5 milions de visualitzacions. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire. Clar, abans deia, això sí que passaràs de la història per això, no? Això sí, bueno, per ser el primer en cantar en català, que guai. Clar, com recordes aquell dia que la vas cantar tu? Has parlat amb l'Alguer Miquel, per exemple? No he parlat perquè... No, el coneixes? El conec també com l'Adrià el coneixia d'haver coincidit algun bolo i tal. Però no he parlat amb ell encara. Home, ara està viatjant pel món, sí. Que Miquel, suposo sí. Que el segueixes a xarxes sí. També, sí. No? Sí, sí, sí. Està viatjant. Bé, clar, el xarango el que ha passat és que han cridat el boicot a Tel Aviv pels crims d'Israel. Tu què hi dius sobre això? Pues el mateix que he dit abans, que Eurovision és un festival de música i que anirem a fer música. I d'altra banda, entre les teves tres polèmiques serien una mica el tema mariconers. Ah, ja! Això va ser una locura, eh? Clar, però tu no ho vas viure, no. Perquè estaves dins, no? No, jo vaig sortir d'allà i te senten a una taula i et diuen, bueno, pues, ara aquest és el teu Instagram, ha passat això, els teus pares, bla, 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 i a més les polèmiques són les següents. I em diuen, lo de la mariconers... Fue una revolució, jo pensava. Sí, sí. Per què? Bueno, nosaltres vam tenir aquí el Javier Burruchaga, de l'Orquestra Mondragón, i vam parlar d'això, imagina't. Que fort. No, sí, sí, es va parlar. Doncs pues jo encantat, perquè quan s'obre debat, i un debat respectant sempre les dues posicions o les que hi hagi, i es parla bé, jo... Pff, va ser com una mica de xoc generacional, no? Els que ja ho hem viscut en el clar. Seu moment no ho trobàvem, com ho deia la Noemí, ho relativitzàvem, ho trobàvem important, però clar, vosaltres, que aquesta cançó no l'havíeu viscut, trobàveu que aquesta paraula va estar estranya, no? A més, per exemple, jo, un home blanc, heterosexual, europeu, dient mariconez a la televisió, de debò? No, va fer pensar. Com diu Tinent Rovira, tot el que es genera des d'OT és una mena de clickbait, és a dir, tot el que té OT, ja la gent hi va. Els últims dies, entre les tendències de YouTube, hi havia aquest vídeo en el canal Última Hora, aquests que agafen explicant coses d'OT, fan notícia amb una falsa polèmica d'un m'agrada que vas fer. En las últimas horas, el catalán daba me gusta a un nuevo meme protagonizado por Luis Tepeda, este en concreto, el cual acumula más de 62.000 likes. Aquest vídeo l'han vist més de 87.000 persones. És un... Clar, va ser m'agrada en un mem del racó de l'Hipòlit. Ja, sí. Que hi havia el Cepeda amb un ou. Sí. A mi, jo vull dir, jo en parlo amb el Cepeda i ens portem bé i tal. I havíem parlat d'això alguna vegada i ell em deia, jo me río de esto, a mi me hace gracia, no passa nada. I jo, com vaig riure amb el de Jonses, pues, típic, no sé, li vaig donar el like. I ja està. I després, quan vaig veure que s'havia liat tant, ho vaig obrir al CPL i vaig dir, tio, me sabe fatal. I diu, què va, no? Que hacen un gramassa de todo. O sigui, para... Això va dir CPL, no, no un va dir gramassa. Va dir, lo han exagerado muchísimo, no te preocupes, que a mi no me molestan i no sé què. I per res del món. Vull dir, jo em porto superbé amb el CPL i va ser, pues, no sé, una conya. A més, jo tampoc sabia res d'això del CPL, del calvo, ni res. Ah, clar, és que sí. És que hi ha com una conya, les xarxes de, ja. De que el posen calvo, no?, el Cepeda, a tot arreu. A mi també m'han posat calvo, eh? Sí? Sí, i em fa realment... O sigui, penso, sóc el meu avi, tio. Sóc igual, el meu avi és calvo i sóc igual. A la teva mare sí que t'hi sembles molt, també, no? Sí. I el teu avi també, ai, gràcies, dius. Perquè és guapíssima, o sigui que... Va, escolta, fem un parell de minuts de publicitat i entrem ja a la recta final. Et farem escriure, no sé si escrius molt a mà, però et farem escriure el nom del programa, POPAP, a veure quina lletra té el Miqui. Tot això ho podeu veure en streaming a catradio.cat i també demà a YouTube. 2 minuts i tornem. Tothom parla de les xarxes i el POPAP te les explica. Unless I stuck by you, you're a sunflower. Som Pop-up Cat Ràdio a Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, Telegram i Spotify.